Bona hora. Avui des de la biblioteca us proposem la lectura de Víctor C., una aproximació lliure a la seva figura i als seus contes. La dramatúrgia escrita per Anna Maria Ricart i Codina. Víctor Català, indubtablement, és una de les veus capdavanteres de la literatura universal del segle XX. Segons Irene Muñoz, estudiosa de la vida i obra de l'autora, ens diu que la Víctor Català és una de les mines lingüístiques més exuberants de la literatura catalana. La Caterina Albert i Paradís, la dona que per poder reeixir com a escriptora va haver d'emprar un nom masculí. Però darrerament hi ha diferents corrents que ho desmenteixen, que no ho analitzen de la mateixa manera, senzillament creuen que és un nom artístic que ella va escollir sense cap condicionant que la forcés. Però paraules textuals de la Caterina Albert. Escolteu. Si jo hagués sospitat que un dia havia de saber-se a qui amagava el nom de Víctor Català, mai, però mai, hauria consentit que s'hagués donat publicitat a una ratlla meva. I compto que tot lo renou que han promogut los drames rurals no es deu a altra cosa que la trista casualitat d'estar escrits per una dona en aquesta terra en què és més deshonrós per una dona escriure que fer altres disbarats. Caterina Albert, de formació autodidacta, gran lectora dels clàssics, observadora, valenta, que va saber nodrir-se també del llenguatge rural, mots sense embuts, mancats de codificacions i modes socials, enriquit també el seu llenguatge per als viatges que va fer, que no varen ser pocs. Escolteu què deia l'autora en una entrevista que li va fer Baltasar Porcel. Ell li preguntava: «I de quines lectures s'ha nodrit vostè?» «Oh, de tota mena. Llegia tot el que podia». I ell segueix: «Bé, però quins autors li interessaven més?» «Tots els que llegia m'interessaven, uns per una cosa, altres per una altra, pel diàleg, la descripció, la força, la finor». I ell segueix insistint: «Però quins? Concretament, quins?» I ella: «Tots, ja li he dit. Cada setmana venia el senyor Preses, d'una llibreria de Figueres, i la meva mare em deixava comprar tot el que volia. Tant si portava fascicles com no, des de Pérez escrits fins a novel·listes francesos». La Víctor, una escriptora sempre preocupada pels temes contemporanis i tots els seus conflictes. Qüestions que va reflectir en les seves narracions, tant fossin contes, novel·les, poesia, teatre. Va elaborar uns textos literaris poètics, forjats amb un lèxic riquíssim, vestits amb una mà destra i molt sàvia. Una mà que no jutjava, relata, ens posa sobre la taula reflexions que ens fan interioritzar més enllà de la quotidianitat, farcits amb aquest llenguatge riquíssim que ens captiva. Unes narracions on la dona és la protagonista i on exposa les condicions i drames que ha de suportar per sobreviure.
uns relats on planteja sense pèls a la llengua una realitat que incomoda el sistema literari del moment, bàsicament masculí. Més paraules textuals de la Víctor. Refuso els dogmes de les escoles literàries. Em semblen pures fórmules arbitràries on els homes voldrien encabir la proteica realitat de la vida. I la vida besa i escapa dels motllos. Els esdeveniments que descriu l'autora desvella el patriarcat, aquest patriarcat esfereïdor i carnisser que pateixen les dones d'aquella època. Descriu la condició humana amb els ets i uts, les pors, patiments, dolors, amb una profunditat i genialitat que ens embolcalla tocant el moll de l'os. Tinc una proposta. Seria un bon moment per rellegir o llegir de nou, per primera vegada, vull dir, tots els contes de la Víctor Català. Sí, el Club Editor, si recordeu, a l'any 2018 va reeditar aquests contes. També pensem que la figuerenca Irene Muñoz va participar en l'edició dels textos del quart volum. Dic això perquè aquesta dramatúrgia que llegim avui, que us proposem, la Víctor C., és un trencaclosques de molts dels seus contes i de les vivències que va tenir la Caterina Albert, una barreja de realitat i de ficció. Una narració que desfilen els familiars, el pare, l'àvia, la germana, també personatges que la Víctor va conèixer al llarg de la seva vida, com el poeta Joan Maragall, que a partir de la publicació de drames rurals es varen cartejar, va ser una relació epistolar, d'admiració mútua. Maragall en una ocasió li va dir: no faci cas de la gent, espolsi el cap i canti. I així va ser. I una altra cosa, on escrivia la genuïda escriptora? Mireu el que deia i veureu que s'anticipa a la Virginia Woolf. Paraules textuals. I aleshores quedem a soles ella i jo, ma cambra i m'animeta, la petxina i el moll, totes dues senzilles i primitives, totes dues de riqueses amanllevades, totes dues albes i fresques com les neus eternes i igualment que elles ben oblidades de la gent barruera i totes dues, en fi, amb el balcó dels somnis obert de bat a bat i de cara a la gran inquietud, perquè se'ns n'entrin a dins els perfums sobrers de la terra, les serenors de les nits calmes i la pau suprema de l'infinit. Bé, avui us proposem la lectura de la Víctor Català, un text que ha elaborat Anna Maria Ricart i que intenta aproximar-nos a l'imaginari d'aquesta autora emblemàtica. Però qui és l'Anna Maria Ricart? Recordeu l'obra de teatre i el documental Encara hi ha algú al bosc? Un laboriós treball de recerca on sentíem el testimoniatge de les dones que van ser víctimes de les violacions que
que van patir durant el conflicte de Bòsnia-Hercegovina. Doncs sí, l'Anna Maria Ricard n'és l'autora. També va fer l'adaptació al teatre de la novel·la El metge de Lampedusa, narració que vàrem poder llegir i comentar a les tertúlies d'alguna de les biblioteques de l'Empordà. I gaudir també de la fantàstica representació teatral de Xico Massó, que varen poder veure fa uns anys a la Cate, a la sala La Cate de Figueres. I no em vull oblidar de l'adaptació que va fer l'Anna Maria Ricard de La dona pantera a partir del teatre del Don Joan de Josep Palau i Fabra. Aprofitem i llegim la Víctor Català de la mà d'Anna Maria Ricard. Descobrim quines són les fronteres que hi ha entre Caterina Albert i la Víctor Català. Llegim la poesia, les novel·les, els contes i el teatre de la Víctor Català. Llegim-la i impregnem-nos de tot el seu llegat. I una altra cosa, i aprofitem anar a la ruta Víctor Català que es fa a l'Escala. Truqueu al museu i demaneu hora. A reveure.